L'Assemblea Calella, la plataforma Calella per la Independència i la CUP demanen i exigeixen responsabilitats per l'afer del policia nacional que dimecres passat es va orinar a sobre d'una estelada. Aquest dissabte una quarantena de persones s'han concentrat a les portes del pub Golden Globes per mostrar el seu rebuig a l'actitud del policia nacional. Els convocants han volgut mostrar de manera pacífica però contundent uns fets que qualifiquen de vergonyosos, incívics i intolerants. I en els nostres polítics que no en tenim prou que es faci una protesta i dir que això és incívic, que és vergonyós, no en tenim prou. El que volem són responsabilitats i exigim responsabilitats. Com comentàvem, doncs, de la mateixa manera que la nostra gent quan va a un estadi de futbol o un estadi de bàsquet i per mostrar el seu sentiment darrere d'una bandera és detingut, és jutjat amb un judici ràpid i és multat amb 600 euros, doncs un acte com el d'ahir doncs, ha de tenir una resposta contundent i no enteníem com no havia hagut una denúncia el mateix dimecres a la nit quan la policia local i els Mossos d'Esquadra doncs, van estar aquí, van veure els fets i no ho van denunciar, vaja. L'acte es va fer a les 5 de la tarda just davant d'aquest conegut pub i va incloure una dosi d'humor, ja que els convocants van regalar al propietari del local, a banda d'una nova estelada, un orinal per si cap altre policia té ganes d'orinar. Hem agafat una mica de broma i ironia doncs, amb aquest orinal, perquè doncs, Calella doncs, sempre ja fa temps que hem estat lluitant per al turisme de borratxera, que és el que va passar una mica el dimecres a la nit, que aquesta gent doncs, va acabar borratxa i va acabar doncs, pixant a fora al carrer, i amb aquest orinal el que volíem és que aprenguin a ser cívics i que li hem donat a en Richie, el propietari del Golden Globes, perquè si tornen a venir doncs, que tinguin a prop un orinal perquè doncs, no passa això, no? Era una mica doncs, per treure una mica de ferro en l'assumpte. Per la seva banda, els membres de la CUP consideren que aquest no és el primer incident d'aquestes característiques. No són els primers incidents que passen, sospitem que no seran els últims i d'alguna manera doncs, s'ha de notar i s'ha de veure que la ciutadania de Calella doncs, rebutja la presència d'aquesta gent a la nostra ciutat. Des de la CUP doncs, ho hem anat dient, no... sembla doncs, que ningú ens fa cas, però bueno, el que queda clar doncs, és que a la ciutadania doncs, no li agrada aquesta situació i d'una manera cívica i d'una manera doncs, exemplar doncs, mostrem, fem evident el nostre rebuig i ha sigut doncs, un petit acte simbòlic per evidenciar tot això. Recordem que l'alcaldessa Montserrat Candini ha demanat al director general de la Policia Nacional, Ignacio Cosidó, que s'actuï en conseqüència sobre aquest afer.